Les Brigades Internacionals van ser un grup humà, un col·lectiu, de més de 35.000 homes i dones procedents d'arreu del món, dic del món perquè venien dels 5 continents, i que, de fet, hi ha 53-54 països documentats com a llocs de procedència d'aquests brigadistes que van venir a lluitar contra el feixisme i al costat del govern de la República i de l'exèrcit de la República. Per homogenitzar tota aquesta heterogeneïtat, la solució és així, batallons per idiomes. Però clar, és que hi havia batallons que fins i tot coincidien gens de moltes nacionalitats. El sistema que utilitzen, el primer, és la immersió lingüística. O sigui, també per perdre prejudicis nacionals, fan conviure, quan estan acampats en una carpa, dos espanyols i dos internacionals. I sempre es busca des d'un principi, no que els internacionals aprenguin castellà, sinó que els espanyols també aprenguin l'idioma de l'altre. O sigui, l'aprenentatge d'idioma sempre és en doble direcció, ha de ser recíproc, així tots dos s'enriqueixen d'això. Les Brigades Internacionals es conjuren perquè acaben l'analfabetisme a les seves files i de la mateixa manera, quan arriben a un poble, el primer que fan és una escola i intenten estendre això a la població. O sigui, són com un desplegament d'unes forces humanitàries perquè comparteixen la seva sanitat i la seva formació. Hem pogut observar un patró de conducta a la majoria dels pobles que els acull, que és que els reben d'una manera molt freda, però quan marxen, la rebuda, o sigui, ja se'ls han fet seus, se'ls estimen molt. I es sorprenen perquè diuen, després d'haver treballat amb ells, de salvar la collita, de defensar-los d'un atac aeri, dic, el que realment valora la gent és quan parlem el mateix idioma. O sigui, l'esforç que fan de començar-se a entendre és el que més els fa sentir més propers i més seus. És un cas únic a la història en el sentit d'anar a un país que t'hi pots deixar la vida, com molts els hi va passar, per lluitar contra el feixisme. Això per mi és el que el fa diferent i únic en d'altres doncs, fenòmens que han succeït a nivell solidari en clars de conflicte bèl·lic. I diversos idiomes, però l'única llengua és la lluita contra el feixisme.